Buenas tardes. Me corresponde darles la bienvenida a su casa, así que todos bienvenidos a Cristianismo y Justicia. Unas palabras muy breves para introducir el acto. Estaba pensando que probablemente a Víctor no le gustaría mucho que hablásemos de él, ¿verdad? Como que no le pega mucho. Sin embargo, yo creo que él estaría muy entusiasmado si hablamos de su gran pasión, que es el Espíritu Santo. Y yo creo que esta tarde, pues, ¿no?, podemos animarnos, acompañarnos y dejarnos también guiar por este Espíritu. Vamos a hacer cosas muy de familia. Vamos a escuchar textos de Víctor y los vamos a acompañar con música. Hemos invitado a amigos y amigas para hablar de su teología, de su pensamiento, y vamos a escuchar también algunos testimonios de otra gran pasión de Víctor, que es América y los pobres, compañeros y compañeras suyas de misión en América Latina. Ya digo, el acto es un acto familiar, es un acto que quiere ser cariñoso, pero también un acto que quiere tocar la fibra de este espíritu que nos mueve y nos impulsa, igual que movió e impulsó a Víctor. Yo creo que hay una llamada fuerte en su pensamiento, en su vida, en su manera de ser y de estar, que nos invita no solo a gozar del Espíritu, sino a sentirnos impulsados, llevados por él. Bueno, pues bienvenidos, muy bienvenidos, y comenzamos con Sonia esta tarde aquí, no, perdón, con el acto de música y textos de Víctor. Jesús desitja sortir al carrer, no quedar presoner del passat, recórrer camins nous, trepitjar terra, anar a les fronteres, fer olor d'ovella, de pols, de suor i llàgrimes, escoltar el clam del poble, dialogar, abraçar, besar, donar la mà, curar, beneir, pronunciar paraules d'ànim, perdonar, consolar, anunciar el regne, generar esperança i alegria, donar vida, ja que només ell posseeix un esperit sense mesura. Hem d'alliberar Jesús de tantes presons on l'hem tancat al llarg dels segles, recuperar la frescor del seu evangeli. Necessitem tornar a Galilea, escoltar la seva veu profètica contra els actuals hipòcrites i explotadors del poble, contra els nous mercaders del temple. Tornar a recuperar el Jesús artesà natzarè, perillós i desconcertant, capaç de confiar en el seu pare, de morir i ressuscitar. Però alliberar Jesús no equival a afirmar Jesús sí, Església no, sinó que implica anar construint una Església no autorreferencial, sinó en sortida, evangèlica, transparent, amb sandàlies o descalça, pobra, missionera i pasqual, deslligada de tot poder temporal, compromesa en l'alliberament de les persones i de la creació, interpel·lada pel dolor de les víctimes, alegre amb l'alegria de l'esperit. L'Església no pot substituir a Jesús, ha de fomentar la trobada personal amb ell. Només quan haguem alliberat Jesús d'aquestes presons i l'hàgim deixat sortir al món d'avui per escoltar el poble, podrem obrir-li la porta, deixar-lo entrar a casa nostra.
Doncs no se m'acut millor manera, no? per començar a parlar del Víctor que ens parli ell, no? com ha estat. Jo sentia el text, no? En veu de la Laura i d'en Pau i pensava que les paraules del Víctor sempre s'ha... Bueno, m'he passat més de 10 anys de la meva vida llegint-lo, no diré a diari, però sí setmanalment, no? Comentava amb en Josep fa una estona, perquè jo crec que des del 2013, gener del 2013, que jo el conec i que establim el primer correu electrònic que jo li envio per demanar-li que sisplau m'enviï articles pel blog de Cristianisme i Justícia, jo crec que setmanalment m'arribava un article, no? del Víctor. Per tant, jo sento les seves paraules i em sembla una cosa com molt, deia el José Ignacio, no? Això és molt familiar, és molt de casa, no? I per mi el Víctor, i aquesta potser serà la part més emocional, la deixo anar ja des del principi, però jo no vaig conèixer els meus avis, van morir tots molt joves, i només vaig conèixer una àvia, no? I per tant, jo aquí a Cristianisme i Justícia sempre he considerat, no, que la vida em va regalar molts avis i a més uns avis amb una saviesa, no, desbordant que ni esperava ni buscava i que em va venir regalada com un do, no? I amb el Víctor, doncs, vam establir una relació molt especial, no, que va arribar fins, doncs, fins que el vam perdre. Bueno, hem aprofitat la vinentesa, no, de presentar aquest quadern, no, que ara en Josep li cediré la paraula, per parlar d'una petita paradoxa, no, però aquest quadern de Cristianisme i Justícia, que és un dels últims, recull, no, una mostra petita, perquè en realitat teníem, no, quan van dir, vinga, anem a fer un quadern d'articles del Víctor, va ser com, bueno, la repassada serà interessant, perquè han sigut molts anys d'abocar el seu pensament i la seva reflexió teològica al blog, no? I llavors és una petita, és un tastet, no, de la seva feina. Però bueno, un tastet que està tenint uns ressons molt, molt macos, no? També força inesperats, de gent que segurament ja el coneixia i el llegia, no? Però també de gent que no. Així que ens alegrem molt d'haver publicat. Era el nostre petit homenatge, molt petit, no? Cap al Víctor i cap a tota la dedicació d'aquests anys a Cristianisme i Justícia. Bueno. Però no, és que abans ho estàvem comentant amb la Sònia, que resulta una paradoxa que un home que ha publicat milers i milers de pàgines avui en fem un homenatge amb un llibret que no arriba a 30 pàgines. Però és un privilegi, dèiem també, perquè sabem prou bé que és molt perillós quan tenim una divulgació feta per una persona que no domina gaire el tema. Fàcilment deforma el tema, desorienta les persones, però al revés, una persona amb una saviesa i una teologia tan rica que tracta d'atensar-nos a nosaltres la riquesa del seu pensament, la seva saviesa, això és un gran privilegi tenir-ho. Aquest llibret ve a ser una cosa així com les guspires d'un gran foc, el foc de la seva teologia, de la seva saviesa, de la seva persona, i així van sortint coses com el decàleg sinodal, el maltractament de les dones, doncs el bon viure, i van sortint coses que són com guspires d'una saviesa molt rica del Víctor, però que ens la posa molt a l'abast. Per tant, és una paradoxa, però al mateix temps és un gran regal tenir aquestes pàgines del Víctor a les nostres mans. De fet, la riquesa, en bona part, del pensament del Víctor ve d'aquell que compleix molt bé una cosa que ell cita amb les paraules originals, assurgiment i aggiornamento. És a dir, anar a les fonts i actualitzar-nos. Va ser la gran cosa d'ell, un bon coneixedor de la tradició cristiana antiga, ja sabem, la seva tesi doctoral va ser sobre un autor del segle IV, V, Cassià, molt notable, l'Orient, encara procedia de les Gàlies, però va viure molt a l'Orient. Després es va familiaritzar molt amb la teologia oriental, coneixia molt la tradició catòlica i protestant de la teologia, es familiaritzava molt i van sortint aquí en referència als dos germans Ranner, Hugo, Ricard, Metz, altres pensadors com aquests, però al mateix temps la persona que està al corrent de la situació del món,
hi ha unes pàgines precioses d'aquí que seria com una mena de símbol, que estan mirant per la finestra com juguen els nens del, aquí, del costat del col·legi, com corren i persegueixen la pilota, o com la gent de davant, que aquí hi ha un gimnàs, diu, ara en diuen fitness, la gent que surt del gimnàs, no? Però qui diu això, diu l'Amazònia, els problemes del món. Per tant, unia molt bé aquesta unió amb la tradició, riquesa d'això, i aquesta gran sensibilitat pel modern que li feia unir. No vivia de les fonts antigues, però sabia molt connectar-les amb la realitat, i em sembla que això és el que va fer tan pròxim i tan vital. Parlàvem d'això abans amb el Josep, no? I jo precisament li comentava, clar, jo quan vaig entrar aquí a la casa era una total profana de la teologia i m'he passat 10 anys. Bueno, ara he deixat de coordinar el blog de Cristianisme i Justícia i en el meu correu de comiat, no? Aquí hi ha diversos col·laboradors i col·laboradores del blog, jo feia aquesta broma que la porto repetint molt de temps, que a mi m'haurien de convalidar alguna llicenciatura en teologia o alguna cosa així, perquè he estat molts anys llegint-me teòlegs, i clar, i el Víctor m'ho va posar molt fàcil sempre, perquè jo deia, fa una teologia molt aterrada, una teologia, no, que això parlem molt, no, a l'acadèmia, al món universitari, no, que s'ha de fer teoria, però una teoria encarnada, una teoria pel 99% de la societat, no per les elites, no? I el Víctor feia això des de la teologia, no? Des d'aquests nens que jugaven, des de, pues, una teologia molt connectada. I jo també crec que cal reconèixer que no va tenir mai por d'actualitzar-se, com deia el Josep, no? de revisar-se i d'anar afegint, no? unes dimensions de la desigualtat a les que no va posar cap mena de barrera ni prejudici, no? Va incorporar les lluites dels moviments LGTBI, de les dones, dels pobles originaris, dels moviments populars, no? I això ho feia molt palès, no? En tots els seus textos i en tota la seva reflexió, no? I li explicava al Josep una anècdota. Jo vaig ser profe de teoria feminista uns quants anys i s'hi posava sempre una cita del llibre Sueños de un viejo teólogo, que precisament van presentar el Josep i jo aquí fa uns quants anyets, no? Una cita del Víctor Codina, que era una crítica devastadora al patriarcat dins de l'Església, no? I jo els hi posava amb la trampa de que no els hi posava l'autor. I els hi feia l'exercici, no? De qui penseu que ha escrit això, no? I la més inspirada, com a molt deia, bueno, això és tot alguna teòloga feminista, no? Clar, quan jo els explicava, no, en un entorn pues, eminentment no creient, per no dir tot el contrari, que jo els hi explicava que això ho havia escrit un sacerdot jesuïta de gairebé 90 anys, trencava molts prejudicis, no? I també obria, com crec que el Víctor tenia aquesta capacitat, no? D'obrir escletxes també en entorns que no eren el públic o, pues, potser que tenim avui a la sala, no? I crec que això és important de destacar, no? Que aquesta part divulgadora, pedagògica, que jo crec que li sortia de mena, no crec que tampoc li hagués de fer un gran esforç. Bé, una cosa que agrada de la teologia del Víctor com a bon teòleg és que fàcilment té uns quants punts a través dels quals ho veu tot. És a dir, ve a ser uns quants punts cardinals que creen una constel·lació. Jo diria que hi ha com quatre punts cardinals amb ells. L'Església, els pobres, l'Esperit Sant, per de pronta, i el món actual. I a través d'això vas veient com van connectant d'una forma o altra, es van comunicant aquests temes i apareixen parlar del sínode, parlar del maltractament de la dona, parlar d'Amazònia, ja, sempre surten els pobres, l'Església, d'una forma o altra, i sempre aquests quatre punts cardinals creen una sèrie de constel·lacions, de variació de temes, però tot s'ha interrelacionat. No és una persona que acumula, sinó que té un pensament coherent. El qual fa també des d'aquests autors que quan vas allà ja m'imagino per on anirà, no sé què dirà, però m'imagino per on anirà, ja m'imagino que tocarà, per on es pronuncia, i és bonic. Per tant, diria aquest sentit de constel·lació d'un pensament a través d'uns punts centrals que serien aquests per mi, els pobres, l'Església, el món actual i l'Esperit Sant. Lligat amb això, abans de baixar del despatx aquest acte, revisava una entrevista que em van demanar per la revista Sal i Llum de l'ACO
jo crec que era l'estiu del 22, no? En Joan Andreu Parra em va dir: tu que el tens a mà, entrevista el Víctor Codina, que només has de creuar el passadís, no? I ho vaig fer amb molt de gust, i el titular de la portada de la revista era, quan sembla, que era una frase del Víctor, quan sembla que tot està perdut és el moment de l'esperit, no? I llegint això abans de baixar pensava que tenia un discurs profundament contracultural, no? En un moment en què tot és col·lapse, tot és, són discursos catastròfics, no? Que fins i tot jo tinc la sensació, no? com a profe d'universitaris de 18, 19, 20 anys, que aquestes narratives i aquests discursos els hi estan fent perdre fins i tot una mica la noció de futur, no? I els textos del Víctor eren tot el contrari, no? Tenia una mirada sobre el món molt conscient, o sigui, jo crec que ningú el podria titllar de naïf, molt conscient, i crec que sabia llegir perfectament els signes dels temps, i ho feia meravellosament bé, com ha explicat en Josep, però amb una mirada molt, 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 molt esperançada, no? I crec que ens fa molta falta, no? Realment, a aquestes narratives i a aquests discursos actualment. Bé, una cosa em sembla que val la pena aturar-se un moment, és la qüestió de l'Esperit Sant. Una obra relativament recent de teologia espiritual alemana se titula L'Esperit de Déu és concret. És molt interessant, eh? L'Esperit de Déu ho fem una cosa abstracta, no? L'Esperit de Déu mou potser a fer una abraçada a un amic que se li acaba de morir el seu pare. L'Esperit mou a aquelles dones que estan fent unes classes de català o castellà a uns immigrants. L'Esperit mou aquella estona de pregària, es dona en lo concret. I això ho veiem en Víctor, com tracta les coses, i també amb la gràcia que té de formular les coses. Notem que al de sota del Víctor també hi ha un periodista, un home que escrivia molt bé. Els que vam ser companys d'ell, ell era una mica més gran, sempre guanyava concursos, en concursos literaris solia guanyar ell el primer, tenia bastanta gràcia en l'especial, i això, per això surten, en aquests llegim aquí, per exemple, què passaria si en lloc de dir Déu diguéssim pare i mare? I si en lloc de parlar de sacerdots parléssim de servidors de la comunitat? O quan diu, el vuitè sacrament és la veu del poble, el sacrament del silenci, un nou paradigma eclesial, o alliberar Jesús, no que ens alliberi, alliberar Jesús de que el tenim massa retingut. Què hi fa Ponç Pilat en el credo? L'església, la piràmide de l'església, etc etc. I això és el que va donar títols d'aquests que es va fer famós, aquell que ha fet teologia des d'un barri, o aquell que va publicar quan encara era molt jove, no sé si ara l'hagués publicat, és lícit batejar els rics? I així va aquest article. I no em vull estar d'explicar una anècdota que no ha corregut gaire, però potser resumeix molt aquesta amplitud de mira del Víctor, però amb aquesta senzillesa i proximitat i amb un cert humor. Una vegada, amb l'amic Carles Blanc, feien vacances junts i van veure una mare que estava donant la sopa en un nen. Aleshores van perdre en consideracions l'amor de la mare, la infantesa, l'amor de Déu, el creixement, i acaben dient: hem trobat la teologia de la sopa. Bé, em sembla que és una anècdota que ens refereix molt bé el que va ser el Víctor, que va ajudar-nos a descobrir que la grandesa de Déu, de l'Esperit, es dona enmig de tots nosaltres. I com diu en el títol, i recordem aquí, Déu actua, l'Esperit actua, però actua des de baix. Crec que no em queda molt més a dir, Josep. Res, jo no sé com anem de temps, Pau. Destacaria també que no s'hi va estar mai de deixar per escrit, també li feia la broma al Josep, no? Que quan van presentar Sueños de un viejo teólogo aquí, 2016, crec que va ser, 2016-2017, jo li deia al Víctor, això té una pinta de testamento vital, no? Perquè no s'hi va estar de dir res, no? O sigui, era un llibre profundament crític, però amb aquesta cosa que jo deia, no? D'aquesta mirada esperançada, ho va enfocar des d'aquí, des del somni, no era una crítica destructiva per res, no?
ni lista, ni, no, ho va enfocar des de tot allò que desitjava, no? que desitjava pel món i que desitjava per l'Església, i aquí crec que ens va deixar un full de ruta molt ben traçat. No? O sigui, crec que tornar a llegir i a rellegir el Víctor renova, jo crec que ens renova el compromís, no? Des de la fe de saber, no? De no donar res per perdut, no? Sinó de saber que ell deia, no? Que un altre món és possible i necessari i una altra església és possible i necessària, no? I aquestes són paraules d'ell, o sigui que bueno, crec que ens va deixar feina per fer i que ens toca als que ens quedem. Sí. Voldria recordar que quan ara ja fa quants anys que vam presentar la Sònia i jo el llibre aquell del Víctor, la Sònia tenia moltes notes en aquell dia, molts llibres, i és clar, i aquell moment va pensar, això de la pneumatologia, quina malaltia és? Es preguntava. Em sembla que el símptoma és que hem avançat molt, gràcies al Víctor, hem entès moltes més coses que s'han fet molt més familiars. Per tant, em sembla que aquest homenatge és sobretot un acte d'agraïment al Víctor perquè ens ha tensat el misteri de Déu a tots nosaltres que estem aquí i els que movem per aquests carrers. Ja està, deixem. Els que durant la pandèmia de la Covid hem experimentat que sense oxigen ens ofegàvem, també ho experimentem en l'àmbit humà i espiritual. Sense esperit no podem respirar. Ens asfixiem. Ens falta l'alè. Ens falta vida. Ens falta esperança i alegria perquè no tenim futur. L'esperit és vivificant, és senyor i donador de vida, és novetat, sempre desborda límits coneguts, trenca els esquemes, sorprèn, no ens abandona mai i mai fa vaga. Aquest esperit ens porta a Jesús. I ens mou per dins, per tal que seguim el seu estil, basat en l'amor, el perdó, l'entrega, el respecte, la predilecció pels pobres, els marginats i els exclosos, pels malalts, per les dones i pels estrangers. L'esperit ens dona confiança en el Pare, ens inspira les benaurances, ens dona esperança en la resurrecció i la possibilitat de poder participar de la vida nova de Jesús ressuscitat. En aquests moments d'asfíxia universal hem de respirar l'esperit, tant temps oblidat, i recuperar el seu alè. Ell està present, precisament, en moments de caos i mort, quan semblava que tot estava perdut. Respirem avui profundament l'esperit. Recuperem el buf suau de l'esperit. És el nostre autèntic oxigen vital. Soy María José Caram, soy tucumana, argentina, he vivido 18 años en el Perú. Hice mi tesis doctoral sobre neumatología en los Andes o desde los Andes. Conocí a Víctor Codina por sus libros,
pero nunca tenía la oportunidad de encontrarme personalmente. Lo busqué varias veces en Cochabamba, no lo encontré. Hasta que finalmente en el 2012, en un congreso de Amerindia, pude encontrarlo, tête à tête. Y ahí él me regaló un artículo suyo sobre la prioridad teológico-pastoral de la neumatología que me marcó mucho. Ahí dice que el Espíritu antecede a la obra del Hijo. Está antes de la llegada de los misioneros, por ejemplo, antes de toda acción pastoral. Fue muy rico para mí. Ahí nació una amistad que se fue alimentando de sucesivos encuentros en Puebla, en un encuentro intergeneracional de teólogos, otra vez en Brasil, varias veces en Cochabamba, varias veces en Barcelona, donde intercambiábamos, nos enriquecíamos mutuamente. En época de pandemia nos encontramos muchas veces por Zoom. Él colaboró en algunas clases que yo daba, después de haber participado él en el sínodo de la Amazonía. La verdad es que estoy muy agradecida por los aportes de Víctor, donde una de sus contribuciones más importantes creo que es la neumatología narrativa. Es decir, contar al espíritu a partir de la experiencia, a partir de la vida de las personas, especialmente de los más sencillos. Víctor, el gran teólogo, fue un aprendiz de la fe de las personas más sencillas. Aprendió de una mujer de Cochabamba a confesar a Dios de esta manera. Él decía, Diosito nos acompaña siempre. Y esta confesión de fe lo acompañó hasta el final. Lo acompañó durante su COVID, durante su recuperación en los últimos días de su vida. Diosito nos acompaña siempre. Diosito que es Padre, Hijo y Espíritu Santo. Gracias, Víctor, por tu testimonio, por tu confesión de fe, por tu labor teológica seria, por todo lo que has escrito y particularmente por tu testimonio de vida. Gracias, gracias, gracias. Soy Ignacio Suñol, de la provincia jesuita de Bolivia, quien, como me comentaba otro compañero, he convivido quizás por más largo tiempo con Víctor en las ciudades de Oruro y Cochabamba, de raigambre minera la primera, y en temas de formación de nuestros estudiantes jesuitas en la segunda. Como es ampliamente reconocido, su profesión era la de teólogo, sobre lo que ya no voy a redundar, sino solo decir que era apreciado por las dirigencias sindicales y sectores populares como teólogo de la liberación. Víctor era quien monitoreaba charlas y cursillos semanales en acercamiento a asuntos teológicos y pastorales, especialmente dirigidos a comunidades eclesiales de base, así como también a comunidades religiosas. Su característica por todos valorada es que era muy cercano a las personas, claro en el tratamiento de los problemas sociales y eclesiales y muy didáctico. Dejando de lado la faceta eminentemente rica de teólogo, quiero resaltar aspectos de su persona que surgen de la convivencia diaria, como ser ir cada jornada al Centro de Investigación y Servicio Popular, CISEP, de paquete en una moto, encerrarse y producir sus folletos de formación teológica. Yo admiro en él su probidad personal y ética insobornable en las reflexiones y discernimientos que nos proponíamos con referencia a nuestros trabajos y modos de vida, destacando en todos ellos una valoración digna de las personas en situación de pobreza y de protección de su dignidad. Yo amo la serenidad de su convivencia,
en nuestra vida comunitaria local, como también en la más amplia del conjunto de jesuitas de la provincia, donde primaba la amistad, la cooperación interpersonal, matizado con buena dosis de humor, como también su crítica de situaciones inadmisibles y su ironía sobre personajes pagados de sí mismos y autosuficientes, entre los cuales había un buen número de personajes eclesiásticos. Yo agradezco además su aporte de integración pastoral en la obra social que iniciamos, SISEP, que lo presentó desde el inicio de la fundación con mucha transparencia, articulación no condicionada en la perspectiva de no olvidarnos en dicho centro sociocultural de la dimensión ignaciana de sentir con la Iglesia. A la larga vimos los frutos benéficos de implementar dicha integración, convirtiéndonos en un claro referente eclesial con fuerte componente social para la sociedad orureña. Yo admiro su capacidad de profunda amistad, dando siempre la posibilidad de ser muy distintos en los gustos, en las aficiones, en el modo de trabajo, incluso en el modo de vivir cada uno la fe, así como el despertar credibilidad de ser un confidente que protege mi palabra, que la guarda y la valora. Torno a ser aquí. Però aquesta vegada no per parlar jo, sinó que m'acompanyen aquí dalt l'Anna Saumoi, en Lluís Silla i en Rafa de Sibate. I és per continuar, hem dit, no?, que al principi que era una reunió d'amics i això és i això continua sent. No? I jo en realitat, a part de donar-vos les gràcies per ser aquí, pues us llançaré tres preguntetes i aneu contestant com vulgueu, que crec que el Pau ja us ha enviat. No? Però en primer lloc, com vau conèixer el Víctor? No? Perquè bueno, ara ho hem vist, no?, amb l'Ignasi, que, bueno, clar, que l'hem conegut en èpoques diferents de la nostra vida, en espais diferents, i bueno, és ric també compartir. Bona tarda. Fa molts anys que vaig conèixer el Víctor. Era, crec, el 1971. Era el temps del postconcili i la vida religiosa anàvem sortint dels convents i ens anàvem a viure a barris populars. Un grup de jesuïtes va anar a viure a una comunitat a Collblanc, a l'Hospitalet, i un grup de les meves companyes, de la Companyia de Maria, vam anar a viure també al mateix barri. Col·laboràvem pastoralment a la parròquia de Sant Ramon Nonat amb moltíssima acció pastoral. I entre les dues companyies, la de Jesús i la de Maria, vam anar animant la formació d'una comunitat popular que estava formada per famílies senceres, que eren famílies emigrants d'Espanya, d'altres llocs d'Espanya, i algunes de les persones que estan aquí formaven part d'aquell grup. Estic veient el Quico Riera, estic veient la Immaculada Saldavila. Bé, la gent jove que estàvem en formació, eren les dues comunitats eren formatives, no? Estàvem gent jove, el Víctor era el formador d'ells. La gent jove ens dedicàvem a tota mena d'activitats, de catequesis, de pastoral, de joves, no paràvem. I els adults atenien a la gent gran, a la formació de la gent gran. El Víctor tenia la gràcia de saber donar contingut evangèlic a la fe tradicional d'aquelles persones que venien enyorant moltes pràctiques religioses dels seus llocs d'origen que a Catalunya no les trobaven. No? I ell sabia escoltar-los, preguntar-los, fer-los explicar, i a partir d'aquí
anar-los, no tirar-los a carregar-se-les, sinó que donar-li un contingut d'evangeli, no? Fer-los trobar el sentit profund que tenia. I creia que les dones sabíem més que els homes arribar a la gent en plan d'amistat, de crear comunitat, de crear un altre tipus de vincles. I llavors, sempre que ell feia formació amb els adults, demanava que nosaltres, alguna de nosaltres, hi fóssim. I llavors a mi em va tocar ser sempre la seva acompanyant quan feia formació dels pares que volien batejar els seus fills. I va resultar que en aquella època jo estudiava a la Facultat de Jesuïtes de Sant Cugat i anava a les seves classes de la teologia i el baptisme. I clar, era un contrast impressionant sentir-lo a la facultat i sentir-lo amb aquells pares, no? Amb un llenguatge molt clar, proper, amb una senzillesa admirable, una persona humil, que em preguntava a mi, que era molt jove i era la seva alumna, no? La meva opinió a davant dels altres, valorant-ho, el que jo deia. O sigui, una persona que se sabia col·locar com un deixeble, que era el gran mestre. No? I ara us explicaré una altra cosa que em va passar a mi. En aquella època, per les monges joves, era un temps difícil. Era un temps difícil perquè el canvi, no?, portava a molta divisió entre nosaltres. Les que anàvem a barris, doncs, obríem els ulls a una realitat dura, no?, de la gent que venia allà, concretament molts d'Andalusia, i venien per guanyar-se la vida. I a Collblanc no hi havia escoles, les escoles públiques començaven a llavors. Gent que lluitava, que treballava 12 hores diàries. No? Llavors això a nosaltres ens anava canviant la vida i ens comprometia. I concretament les que érem de congregacions que ens dedicàvem a l'ensenyament, doncs feia que ens posicionéssim a favor de l'escola pública i no volíem saber-ne res de les nostres escoles. Entre nosaltres estàvem molt dividides i a mi en aquesta època em va tocar el temps de fer el compromís definitiu i les meves superiores no ho van veure clar. I bé, el Víctor em va acompanyar molt i jo crec que gràcies a ell vaig continuar la vida religiosa. A mi em van dir que fes la preparació, la tercera aprovació, i quan l'acabés ja em dirien. Doncs el Víctor, amb una humanitat profundíssima, va parlar amb el director dels exercicis, fèiem els exercicis de mes, i gràcies a això aquell jesuïta em va acompanyar molt bé, molt bé. Inclús el Víctor va tenir el detall que va fer un viatge al País Basc, jo estava a Orduña fent la tercera aprovació i es va presentar a Orduña amb un regal, va parlar amb mi. Bé, per mi el Víctor en aquella època va ser un pare i un acompanyant espiritual que em va ajudar a descobrir el camí de la comunitat dels seguidors de Jesús entre els pobres i els febles i em va fer madurar també humanament. Gràcies, bona tarda. Amb el que estem fent ara, jo estic coneguent el Víctor Codina i veig que hi ha molts Víctors Codina o moltes persones que coneixeu coses diferents del Víctor Codina que jo no coneixia. Començo una miqueta per fer història. Vaig conèixer el Víctor Codina, aquí farem una història d'anys, no el 70 sinó l'any 90 a Bolívia. Jo començava a treballar a cooperació a Intermón com a coordinador d'Amèrica Llatina, de l'Avanç del Sud, i vaig anar a Cochabamba, i a Cochabamba hi havia diverses comunitats de la Companyia de Jesús. Jo crec que ens allotjàvem a Santa Vera Cruz o a Joan 23, però vam anar a la comunitat on hi havia els estudiants de Cochabamba, i allà hi havia els teòlegs i la gent de formació. I clar, jo no estava en el sector dels teòlegs, jo estava en el sector social, intermón social. Ajudàvem el seu germà, precisament, el Gabriel Codina, feia Alegria, o altres organitzacions de la Companyia de Jesús de Bolívia. Aleshores, Víctor Codina havíem ajudat una revista on ell havia col·laborat, o encara existeix, Quarto Intermedio, que hi havia articles seus, feta per Antonio Menacho, Claudi Pou, altres jesuïtes amb aquesta revista, però jo apenas coneixia Víctor Codina. Víctor Codina era
dels altres, dels teòlegs, i estava amb els socials, amb la transformació, desenvolupament, etc. Aquest és el primer contacte amb Víctor Codina i, per tant, vaig tenir molt poc coneixement d'ell directament en aquest moment. Després, pràcticament el perdo. Vull dir que no hi ha contacte, no el conec més, fins que quan torna ell a Espanya, per ja fer en l'última etapa aquí, doncs a través de diversos moments, com a Eides, a l'Escola Ignasiana d'Espiritualitat, doncs comencem a trobar-nos en diversos moments i anem coincidint i ens anem coneguent mínimament amb Víctor Codina. També una vegada el trobo a Sant Feliu amb la meva dona, que vam anar a un cinefòrum on el Víctor feia de presentador al cinefòrum d'una pel·lícula sobre els jesuïtes. Però la part intensa del coneixement del Víctor i que suposo ha portat que m'invitéssiu aquí, és que els darrers anys he tingut un contacte intens amb ell. Arran d'una recerca que vaig fer presentar fa un parell d'anys sobre l'educació integral, ahir des d'un dia el Pau, que també està per aquí, ens va dir: per què no proposeu cursos per fer amb Eides i Cristianisme i Justícia? I vaig dir: mira, podria explicar aquesta recerca o podria explicar alguna cosa més enllà de la recerca que tindria a veure amb una dimensió espiritual, i vaig parlar amb el Pau del que podria anar. I diu: mira, el que m'interessa és això que no has fet encara, però podries fer-ho. I vam posar-ho amb el títol d'un seminari que es titulava així provocativament: és possible l'experiència espiritual? I vaig dir: bueno, però això no ho he fet encara, com ho puc fer? I parlant amb Enric Puiggròs em diu: per què no parles amb el Víctor i així et fa una mica de tutoria i vas tirar endavant? Aleshores, arran d'això he tingut moltes xerrades amb ell, molt llargues i molt intenses, com una tutoria personal, anar desenvolupant aquesta idea de dir: és possible avui l'experiència espiritual, ja us la pregunta, en el nostre món? Aleshores, jo anava amb un pilot de preguntes, amb un guió de treball, i no parava de prendre notes, i avui aquí em porto unes quantes, però no us les llegiré pas perquè seria llarg. Aleshores, teníem moltes converses i en aquest sentit em va fer una tutoria molt particular. Jo he conegut molt poc el Víctor que coneixeu del compromís social, de la pastoral, de la teologia, dels llibres. He conegut el Víctor que estava a Bolívia i el Víctor que m'ha guiat un procés de recerca en el qual segueixo i que espero seguir molts anys. Bé, doncs, bona tarda. Jo vaig conèixer el Víctor l'any 1966 a Sant Cugat, en uns moments una mica tensos, perquè hi havia autoritats jesuítiques una mica que ens tenien molt controlats, els que estudiaven filosofia, i a més políticament també un moment difícil per l'opressió de la dictadura, no? I llavors, en el segon any de filosofies, ens el van posar com a encarregat, com a ministre, que dèiem nosaltres. I per mi, jo crec que allò va salvar a mi i a molts companys jesuïtes, i continuem sent jesuïtes per això. Perquè va ser, per una banda, un gran intermediari de cara... Bueno, va saber crear confiança. A mi no em costava res anar a dir-li doncs, que m'havia equivocat, perquè tenia confiança en ell, no? I això es guanya, no és una qüestió, ell se la va guanyar dia a dia, i crec que va ser general a tota la gent que estàvem allà a Sant Cugat. I políticament també, perquè eren moments en què estàvem tots molt inquiets, volíem anar a manifestacions, etc. I ell va ser un gran intermediari, va saber parlar amb cadascú de nosaltres i realment ens va ajudar moltíssim a discernir el que havíem de fer en cada moment. En la manifestació famosa dels capellans va anar ell, no vam anar a nosaltres, sinó que va anar ell i va rebre. O sigui que, bueno, llavors, és curiós, només el vaig tenir un any a filosofia, perquè jo després vaig anar a Alemanya, tornava aquí a estudiar filosofia, vaig tornar aquí, me'l vaig tornar a trobar com a encarregat de la formació, vaig començar ja a veure que aquí ell, com a encarregat de la formació dels jesuïtes, va començar a obrir aquesta experiència de comunitats petites, de
dels que parlaven aquí, i que no era el normal, perquè havíem viscut tots a Sant Cugat, i això va ser una experiència diferent, realment. No? I llavors jo cada cop que tornava, tant de Roma, de Alemanya primer, després de Roma, després d'Israel, cada cop que tornava, per mi era el punt de referència. Jo sempre el tenia com aquell a qui havia d'anar a consultar. Per mi va ser el meu acompanyant durant tota la meva formació i fins a l'últim any, l'any passat, que encara vaig tenir una conversa amb ell aquí a Barcelona. O sigui que, en una paraula, ell va ser... jo vaig tenir més temps d'absències que de presències, però va ser d'una intensitat i d'una densitat cada cop que ens trobàvem, i que consti que quan jo arribava cada any de fora, doncs sempre hi tenia interès, fins i tot feia el sacrifici, era més vell que jo, una miqueta més, no? I venia a Sant Cugat en el tren per veure'm a mi allà. I era perquè volia que compartíssim, no?, les experiències del que jo feia primer a Bolívia i després a El Salvador, on estic ara. No? A Bolívia van coincidir un any i va haver una anècdota que també, pues, és un gran teòleg, realment, ja el que heu dit ja no cal repetir-ho. Però el tema dels pobres, no? Ell allà, recordo, va haver una manifestació, eren els temps en què van matar Lluís Espinal, no? Hi havia un govern, una dictadura forta, del general Mesa, i va haver una manifestació de Cochabamba que jo no he vist una cosa igual. Totes les xolites i els indígenes, tothom allà. I el bisbe, que era el rector de la Universitat Catòlica on ensenyàvem nosaltres, ens va cridar al matí a alumnes i a professors i ens va prohibir anar a la manifestació. I va dir que si anaven els seminaristes els treuria del seminari i els professors els obriria un expedient. Bueno, recordo que vam anar el Ferran Manresa, ell i jo. I ell ho tenia clar, o sigui, ho vam discernir entre els tres, què fem? Perquè els seminaristes ens demanaven que els acompanyéssim, no? I bueno, el Víctor va dir, això ens ho estan demanant, ho hem de fer. I a més per convicció, perquè realment no eren només els seminaristes, era tota la gent, era el poble bolivià que estava, pues, protestant, no? Òbviament els seminaristes es van treure d'allà i a mi em van obrir un expedient, per suposat, el bisbe, i ja no vaig tornar més. Gràcies a això vaig al Salvador. Bueno, llavors, el que vull dir és que per mi, en els moments més importants, per exemple, en el moment de decidir si demanava l'ordre, l'ordenació presbiteral, ell va ser el meu acompanyant, jo tenia els meus dubtes també, com és normal, i en canvi ell em va fer, sobretot des del punt del servei, de que era un servei més gran el que podia fer des d'allà, perquè jo em semblava que era com una cosa d'autoritat i això em feia una mica d'angúnia. I després, en el moment de la tercera prova dels jesuïtes, que la van fer al Brull, un grup de jesuïtes amb tres que ens acompanyaven, jo vaig triar el Víctor com el meu acompanyant. I certament va ser una experiència del mes d'exercicis i d'actualització del carisma ignacià, per mi, pues, impressionant. No? Sí, bueno, per mi, una persona que només puc estar agraït a ella. No? A més, també una cosa que volia afegir, i acabo, doncs és que gràcies a ell vaig entrar en contacte amb la seva família. I vam tenir uns moments molt bonics. De vegades em van fer alguna broma una mica pesada, perquè la mare, sobretot, era terrible. Li agradava fer bromes. I em van fer alguna broma que... Però i ell disfrutava veient com estava amb la seva família. Bueno, o sigui, llavors és una persona que personalment m'ha ajudat moltíssim. Gràcies. Gràcies, Anna, Lluís, Rafa. En certa manera, algunes coses del que ara us preguntaré ja me les heu respost. M'ha agradat
m'ha semblat molt interessant el punt coincidint, no, d'aquesta vessant, que potser el Josep i jo no hem parlat tant, no, de la part formativa, no, del Víctor, de formador, i això em remetia, no, a allò que ell sempre criticava, aquesta formació d'hivernacle que deia dels jesuïtes, no, que, i que, bueno, un fil també del que es podria parlar molt. I ara us volia preguntar què destacaríeu de la seva teologia, del seu pensament, així potser més a titular, no? Però si s'hauria de quedar, en Josep ja ha parlat una mica d'això, però si s'hauríeu de quedar amb alguna cosa, què destacaríeu d'això? Bé, jo recordo quan el Víctor parlava del regne a la comunitat popular de l'Hospitalet com el projecte de Déu de crear una humanitat filla i germana, una humanitat estimada per Déu, preferida en els pobres, en els malalts, en els que patien dificultats, que havien tingut que sortir de la seva terra, sempre aterrant amb la gent amb la que estava. I també, en relació a això, me'n recordo quan tornava de Bolívia i explicava d'Oruro i tal, una vegada venia molt a la nostra comunitat a dinar i així s'hi compartia, a cases de matrimonis de la comunitat popular també, i deia que quan passava per el Corte Inglés es posava negre, perquè veia un lloc on hi havia tantes coses accessibles a la gent que tenia diners, al primer món, al món ric, que el posava com una mica nerviós. I també explicava que el metro es fixava molt en dones llatines, que se les veia cansades, que venien de netejar cases de persones més benestants, de cuidar avis d'aquí, quan elles havien tingut que deixar els seus avis i els seus fills a la seva terra i venien aquí per poder-los enviar diners perquè poguessin viure, no? També parlava del clam dels israelites quan estaven a Egipte, no? Que Déu escoltava aquell clam, i que tot el clam que sortia de les penúries que estaven passant era escoltat per Déu. I sobretot parlava de Jesús de Natzaret, que pels camins de Galilea es feia càrrec de totes les necessitats del poble, que s'acompadia, que els dignificava la vida, que s'alegrava quan veia que la gent l'entenia, i tampoc s'estalviava de dir que així i tot, doncs, se'l van carregar i el van clavar amb una creu, però que el pare el va ressuscitar i gràcies a això estava sempre amb nosaltres i era el nostre salvador. Tot això ho actualitzava en el col·lectiu emigrant en el que estava, no? I feia referència molt a la seva vida. Primer ell els interrogava, els preguntava coses, els deixava parlar, i després ho recuperava. Allò de que cada família vivia en una habitació de 3 pisos, no? Al revés, o sigui, en un pis de 3 habitacions, 3 famílies. No? La lluita per les escoles que portaven endavant. Bueno, tot això ell ho tractava molt. I també, doncs, deia que el Senyor Jesús havia fet un camí igual que el nostre, que ens ensenyava que hem de lluitar per la vida, que hem de lluitar pels fills, pels drets laborals, pels drets socials, pel benestar de la vida, per la dignitat de les persones. I després, amb la relació que he anat tenint amb el Víctor, doncs jo he vist que ha seguit sempre amb la mateixa línia. Jo faig referència del que vaig viure al principi, però jo després veig que ha continuat igual, però que ha aprofundit molt en l'esperit, ha aprofundit molt, per exemple, en el clam de la terra, en l'abús de les dones tant a la societat com a la mateixa església, en la sinodalitat. I a vegades he pensat que en aquests moments que l'esperança és difícil, no? de creure en l'esperança de tenir-ne, ell, el Víctor, sempre tan lúcid, tan crític, s'ho carregava tot,
desmuntava moltes coses, però sempre les tornava a muntar d'una altra manera, no? I acabava sempre animant-nos a captar la veu de l'esperit a partir d'aquesta realitat que estem vivint i a buscar els signes del regne en les petites coses de la vida de cada dia de les que ens estaven passant, com el camí, no?, que ens va portant a ser seguidors de Jesús. Gràcies. El que us diré del que destacaria de la teologia de Víctor és el que jo he rebut parlant amb ell. He llegit molt a fons el seu llibre L'Esperit del Senyor actua des de baix, que el tinc ratllat, llaurat totalment, però no conec molt el seu pensament, la seva obra. El que sí que he llegit moltes vegades el que he parlat amb ell. I d'això en trec tres idees que jo destacaria de la seva teologia. Un és que el cristianisme és i ha de ser trinitari. I diríem que no ho és. Evidentment que teològicament ho és, però a la pràctica vital no ho és suficientment. Ha estat, com deia ell, ha estat cristomonista. I això com ho deia ell? Aleshores, ell, fent llegint el llibre i parlant del que havia escrit, em feia veure com en la tradició de l'Església, en la tradició occidental, no pas a l'oriental, l'esperit havia quedat com supeditat, com una tercera persona de la Santíssima Trinitat, però com dir pare, fill i l'esperit a sota. Aleshores, em parlava molt de la imatge i que em va fer llegir, i he llegit amb ell i comentat, de Sant Ireneu, aquella imatge del pare que té els dos braços, que actua un amb el fill i l'altre amb l'esperit, els dos braços del pare. No? Aleshores em feia reflexionar en com la teologia o el dogma pot influir després en la vivència. Diu, perquè hi ha un dèficit pneumàtic que no supera pas parlant o posant la paraula esperit perquè hi sigui, sinó vivint el que és el clima de l'esperit. I com és el clima de l'esperit? Doncs pot ser llegint els dons i vivint els dons de l'esperit, pau, benignitat, mansuetud, etc. És la manera de que es visqui aquest esperit. Aquest seria el primer punt, que el cristianisme ha de ser trinitari. El segon és que aquest cristianisme pneumàtic ha de ser transformador de la vida de les persones. Transformador. No és, ell parlava de imitació contra transformació. Diu, el cristianisme, l'arrel forta és de transformació. Déu s'encarna perquè l'home esdevingui, perquè l'home sigui divinitzat, no només perquè som pobres i ens han de salvar, que també hi és, però és perquè siguem divinitzats. I aleshores, en el seu llibre hi ha una cosa que cito que m'agrada molt, que ell cita Berdyaev, que diu la falta de pa per molta gent és un problema material, diu, per mi és un problema espiritual. Aleshores, per mi és una manera en la que veig que el cristianisme ha de ser pneumàtic transformador. Transformar què? Tot allò que no sigui segons la voluntat de Déu, no? Que no sigui a favor també de la persona. I finalment, la tercera idea és que en totes les revolucions, moviments socials i lluites, petites i grans, hi ha llavors de l'esperit, ni que a vegades estiguin mal enfocades i acabin malament. I aquí només esmento un parell d'idees que deia allà on s'impulsa la vida, a favor de la vida, allà hi ha esperit. Diu, i hem de trobar el lloc on l'esperit es manifesta, encara que aparentment no hi sigui, a partir dels desitjos profuns de la humanitat, dels pobres, dels joves, de les dones, de la gent que sofreix. Buscar aquestes llavors és buscar la presència de l'esperit. Sí, jo quan vaig fer teologia, que també el vaig tenir de professor, recordo quatre coses, sobretot, ja heu dit moltíssimes, no? Però... Primer, això el que deia Sara, la importància que donava l'esperit, però sempre ho lligava en la comunitat eclesial, no? O sigui, per ell, esperit i església i poble era tot una cosa, no? O sigui, no es podien separar. I això a mi em va impressionar perquè en aquell moment, és veritat, parlava molt de la cristologia, de Déu, del misteri de Déu, però l'esperit no comptava massa. I per mi va ser la primera persona que em va fer descobrir la importància que podien tenir l'esperit per l'Església, pel poble, per la comunitat. També la seva manera d'entendre l'Església com a comunió, però una comunió, una Església comunió compromesa amb l'alliberament. O sigui, el tema de comunió i alliberament, ell ho lligava moltíssim. No? Això també va ser quelcom que crec que va ser important en la meva teologia.
els sagraments com a signes de llibertat i de compromís. Si vull dir, un sagrament no és un quelcom que celebra un moment important de la vida, sinó que compromet la vida sencera, no? I aquest aspecte també em sembla que era fonamental. I últimament ell s'havia ficat molt en una qüestió que jo diria que és un dels més importants que hi ha en el món, que és tot el tema de la catequesi narrativa. O sigui, la catequesi sempre havia sigut quelcom que tenia a veure amb idees, amb doctrines, amb... i ell més aviat el que va fer és, i un company meu del Salvador està fent la tesi doctoral sobre ell precisament, no? I és sobre aquest tema de la catequesi narrativa, és a dir, intentar descobrir a través dels testimonis bíblics, etc., la vida de Déu, no? Déu que, com viu Déu la realitat del món, eh? I com podem nosaltres viure també, o sigui, lligar aquesta vida de Déu a la vida nostra perquè d'aquesta manera doncs, puguem doncs, fer realitat els somnis de Déu, no? Aquests quatre punts per mi van ser els més importants, malgrat que hi ha molts més dels que ja heu dit. Moltes gràcies. I ja per anar acabant, quin llegat creieu que ens deixa el Víctor? A mi, jo em sento afavorida amb un llegat del Víctor, que encara que em va ser dirigit a mi, val per tothom. Quan us he dit que havia tingut dificultats, no, per ser acceptada a fer els vots definitius, quan els vaig fer, va celebrar el Víctor l'Eucaristia amb tota la comunitat cristiana popular i va fer una homilia preciosa. I us la llegiré perquè és un text del Víctor jove que no l'heu conegut, no el sabeu, i és molt bonica. I en aquesta homilia, doncs, és una paràbola, ell parlava molt de les paràboles, dels fets de Jesús, és una paràbola que val per tothom. Ell la focalitza en la vida religiosa, però és per tots els que volem seguir a Jesús. Us la llegeixo perquè val la pena. És en castellà, perquè la gent d'allà parlava el castellà. Podríamos decir que lo que Ana hace es una parábola del reino. El reino es semejante a un grano de mostaza. Es semejante a la levadura que una mujer mezcló, a un tesoro escondido, a un mercader que buscaba perlas finas. Ana hoy nos actualiza las parábolas del reino, nos da una versión viva de las parábolas, hace de su vida una parábola del reino. El reino del cielo es como una joven que ha encontrado un gran tesoro, una perla fina que se llama Jesús de Nazaret, y ha dejado las posibilidades de formar ella una familia, un hogar, y se ha unido a otras compañeras para vivir con ellas una vida evangélica hecha de solidaridad, transparencia y ternura, una vida de comunidad con los hombres y con Jesús. Por eso se ha ido a vivir a un barrio sencillo, para estar bien cerca de aquellos a quienes Jesús más quiere. Por eso trabaja en la educación de los jóvenes, porque el reino es un reino de luz y de humanidad. Por eso da catequesis a los niños, porque de los pequeños es el reino de los cielos. Por eso enseña a leer a las mujeres emigrantes, porque el reino es un reino de acogida del pobre, del débil, del extranjero. Por eso lucha por construir un mundo nuevo, una humanidad nueva, porque el reino es un reino de futuro que construimos día a día. Por eso, como María, reza, pasa largos ratos de silencio ante el Señor, porque el reino es un don de Dios gratuito. Y todo esto lo hace en comunidad y en comunión con otras y con otros. Porque el reino de Dios es un proyecto de comunión. Esta es la parábola de Ana, una parábola del reino que nos muestra Jesús, una parábola del reino que ya ha comenzado, una parábola del reino que tiene a los pobres como centro de predilección, una parábola del reino que es comunión universal, filiación, vida nueva del Espíritu.
jo crec que no hi ha res més a afegir. Com que és l'última intervenció, sí dir que tinc molt que agrair-li al Víctor personalment i sé que molta gent d'aquella comunitat que ens seguim veient també. Finalment, el Víctor va ser també un germà gran i va ser també un gran amic. I fins al final, doncs, vam seguir compartint. El llegat del Víctor el distingueixo dues parts. Una és el general i l'altra un de personal. Com a general, d'ell en rebo com a llegat, que suposo que és per mi i pot ser per tothom, tant que és ben públic, és el, jo diria, d'autenticitat. Dic autenticitat perquè a mi em va fer molta, em va fer impressió i em va agradar la confiança amb el que em deia. Diu, jo he viscut el cristianisme a fons, com a jesuïta, com a cristià, del coneixement, una formació teològica, per tant, molt, molt bona, no? Diu, he viscut el cristianisme del compromís, de la solidaritat, el cristianisme social a Amèrica Llatina, i n'heu parlat, que és constantment així. Diu, però fins que no he descobert, a través sobretot del cristianisme oriental, dels pares de l'Església, fins que he descobert una dimensió de l'esperit a fons, diu, no he estat tranquil, no dava que em faltava alguna cosa. Aleshores, veure una persona que en la seva vida no ha parat d'anar fent, no s'ha quedat en la primera etapa, en la segona, sinó ha anat seguint fins al final. No? Per mi això és un testimoni d'autenticitat en la recerca, en la persona que va creixent en edat i va creixent en coneixement i en saviesa. També com a aquest llegat general, per mi, Víctor, deixeu una invitació a conèixer més les arrels del cristianisme, de la Bíblia, dels pares de l'Església, que els grans pares occidentals que tenim, Agustí o teòlegs com Tomàs d'Aquino, hi afegim també Orígenes, Basili, Gregori, Joan Crisòstom, etc. Ireneu, que jo no el coneixia a penes, i és com dir, quin tresor de teologia hi ha al segle II, sense el qual no seríem nosaltres. I possiblement moltes coses que som no serien sense aquests grans sants i màrtirs, la majoria. Com a llegat personal, dir-vos que en les reunions amb ell, jo portava preguntes i ell parlava i anava prenent totes les notes que podia, no m'atrevia a enregistrar-ho, però vaig prendre moltes notes, i a partir de la segona em diu, mira, tu fas un plantejament diferent que el que estic fent jo. Jo soc teòleg, treballo molt, el meu enfocament és molt teològic i pastoral, i tu estàs fent un enfocament com molt antropològic. Diu, però Lluís, això ho has d'escriure. Aleshores, això m'ho quedo com un llegat personal, el seguir el que vaig començar a fer amb una invitació que em va fer el Pau i després ha donat lloc al seminari. És a dir, per què avui en la nostra cultura tenim dificultats per una experiència de l'esperit? No només de l'esperit sant, sinó que l'esperit humà també l'hem expulsat de la cultura. I quan jo li deia, així com un tòpic, bueno, però això ve de Descartes, diu, no Lluís, no t'enganyis, això ve de més lluny. Quan al segle XI, amb el sisme d'Orient, ens separem, tota una dimensió espiritual, el món occidental, l'ha anat traient, hem convertit l'ànima en ment i hem expulsat l'esperit. I aleshores ens quedem molt, tot queda molt pla, queda molt difícil. Diu, val la pena que escrigui sobre això de com podem aquest model de cos i ment que ens aclapara tant i que ens ofega, que l'esperit hi posi aire, hi posi profunditat, perquè si no, diu, és molt difícil la renovació de qualsevol experiència i de l'Església sense esperit. Sí, a veure, jo primer crec que també subratllaria una cosa que ja has dit, la qüestió de la coherència, una coherència de vida. A mi em va ensenyar a ser coherent. I a més, però coherent, però obert a l'esperit i a l'esperit de Déu i a l'esperit del poble. I llavors, en aquest sentit, jo recordo quan jo vaig entrar a la companyia, venia d'una família molt conservadora, a mi el Concili Vaticà em va venir molt malament, i per tant més aviat tenia una... I ell em va ensenyar, bueno, potser hi ha altres, no? Però realment em va ensenyar a descobrir que allà estava l'esperit i que allà estava la preocupació de Déu pel poble i que això s'estava expressant molt bé en aquest concili
i bueno, em va ensenyar a ser coherent i per tant crec que és una de les dels llegats d'ell, no? Perquè ell vivia coherentment, però sempre amb una llibertat d'esperit i oberta a l'esperit. Després, la seva inquietud, ja ho he dit, de respondre a tots els temes possibles. I diem, bueno, parla de tot, sí, però parla de tot des de la seva visió teològica, no? I això era important, perquè a mi em recorda el Jon Sobrino també doncs, va haver el tsunami, doncs va escriure un llibre sobre el tsunami, no? Però clar, un llibre sobre el tsunami però que era cristològic. Bueno, doncs jo crec que Víctor tenia això. Qualsevol tema que passava a la realitat, de seguida ell ho prenia com un tema teològic i des de la seva visió teològica. També l'escriure des de donar prioritat als últims. O sigui, aquest tema dels últims per mi crec que va ser dels temes importants d'ell. O sigui, crec que sempre els tenia presents. Ja dic, a Bolívia jo ho vaig veure l'any que vaig estar amb ell, no? Eren professors de la Facultat de Teologia, però en realitat ell disfrutava més anant a les comunitats i estant amb la gent que donant classe, pràcticament, no? Com ens passava a tots, em sembla. També l'estar obert a nous camins apostòlics, perquè a mi em va impressionar molt quan va marxar a Bolívia, sincerament. Perquè va ser un... Bueno, és que qualsevol pas que va donar ell sempre era perquè estava obert a que des del poble ell veia què és el que demanava en aquell moment, doncs, quin apostolat havia de fer, quina feina apostòlica havia de fer. I bueno, llavors ha fet una gran feina a tot arreu on ha estat per això, no? I cinquè també, això ja ho deia, és molt personal, però a mi m'impressionava l'interès que tenia sempre, perquè ja dic, jo quan, cada any quan venia sempre hi havia l'interès de trobar-nos. I no era jo el que, a veure, jo tenia molt d'interès, però ell era el que de seguida em cridava, què, parlem un dia, i interessar-se per tot el que tu feies allà, quina feina feies, perquè ell estava en una actitud d'aprendre, sempre. Creia que sempre es podia aprendre de qualsevol persona, no? I llavors en aquest sentit també crec que és un llegat important. Això dels temes de teològics que ell tenia, jo era, soc encara codirector de la revista latinoamericana Teologia i ell per cada número ens enviava un article i era impressionant veure que en quan havia sortit un tema que realment era important per a l'Església, pel poble, per la realitat política, ràpidament ell es ficava. Jo, la veritat, haig de confessar que els agafava i ràpidament els passava a l'altre director i deia, això s'ha de publicar. El llegia per sobre, però és que ja em semblava que era interessant de fer-s'hi, no? Perquè era com un compendi de la realitat vista des del teòleg, no? Llavors crec que és un llegat el que ens ha deixat. Bueno, jo ja dic, jo també estic molt, molt agraït a ell. Gràcies, Rafa. Jo en això comparteixo experiència, perquè a mi m'entrava al despatx i em deia, t'he enviat un article, per si serveix. I jo feia pum, i cap al blog, no? O sigui, no mai vaig tenir dubtes. Moltes gràcies a tots tres. Tu, Lluís, deies, heu conegut a molts Víctors que jo no he conegut. Jo crec que han sigut 90 anys de vida lliurada, no? Que van donar per un Víctor molt polièdric, no? Que a ell li encantava aquesta metàfora del papa francès, del poliedre i la piràmide i aquestes coses, i crec que això, no? que va ser un home molt polièdric, que va tocar molts pals i que va passar per molts llocs on crec que aquesta trobada és la prova de que va deixar una empremta important per tots els que el vam conèixer. Moltes gràcies.
sense una atmosfera de silenci profund i d'obertura a la transcendència del misteri, el pobre i la praxi de la justícia poden convertir-se en engany. Ideologització del poble, risc d'anàlisis de les realitats tancades, una subtil afirmació de l'ego, falsa utopia revolucionària d'un canvi d'estructures, sense conversió personal, que pot cremar inútilment generoses il·lusions juvenils. Però també podem pensar que un silenci oceànic i còsmic, obert al tot, si no aterra en una obertura als febles, si no escolta la veu dels pobres, si es tanca la història, la justícia i la solidaritat, pot ser ambigu, egoista i narcisista i convertir-se en una nebulosa esotèrica i líquida i alhora deixar de ser sagrament. El silenci autèntic ha d'obrir-se avui a les víctimes d'un sistema econòmic assassí i destructor de la casa comuna, a les víctimes de la pandèmia, a les víctimes de la violència, als refugiats que moren al cementiri de la Mediterrània, a les víctimes de masclisme i dels abusos sexuals, etc. El silenci orant de Moisès davant l'esbarzer ardent va culminar en l'alliberament del seu poble esclavitzat pel faraó egipci. La contemplació de Thomas Merton al monestir trapenc de Kentucky el va convertir en un compromès pacifista contra la guerra del Vietnam i en un defensor del diàleg interreligiós. Jesús de Natzaret, que passava molt de temps en el silenci de l'oració davant el misteri del Pare, és el mateix que predica el regne, cura malalts, perdona pecats, alimenta la multitud, crida deixebles, lliura la seva vida fins a la mort pel poble i vessa el seu esperit. El poble pobre i el silenci només podran ser un vuitè sagrament si són expressió de l'esperit de Jesús que ens convoca al regne, ens obre el misteri silenciós del Pare i ens crida a lliurar la vida pels altres, com va fer Jesús de Natzaret. Tots som germans en el silenci orant i en el compromís quotidià per la justícia i la casa comuna. Bé, doncs això ja s'està acabant i em toca tancar aquest moment. Jo vull fer aquest tancament en 4 punts, vale? Molt breus, i així sortirem de seguida. El primer és recordar-vos que tot això que hem fet avui pel Víctor s'està gravant i per tant aviat pujarem aquest vídeo perquè qui vulgui pugui tornar a trobar-se en aquest Víctor i en aquests testimonis que ens han parlat d'ell. El segon punt és un regal, vale? És un regal per vosaltres que encara no està, però estarà aviat. Aviat pujarem un quadern virtual del Víctor. Fa un temps el Víctor va venir al meu despatx, tenim el despatx un al costat de l'altre, aquí dalt, i em va dir: Manu, m'has d'ajudar en una cosa, perquè he escrit un llibre i no sé ben bé on puc publicar aquest llibre. I doncs ell em va passar el llibre. Clar, era un llibre molt difícil de publicar, perquè en veritat no és un llibre, sinó que són un recull de notes del Víctor. Però és un text molt, molt bonic i molt interessant per totes les persones que han conegut el Víctor. En aquest text, que podríem dir és l'últim gran text que va escriure Víctor, el que fa és un recorregut per les persones i les teologies
que per a ell han estat importants. I fa un recorregut de la seva vida, veient totes les influències i recordant persones que ha estudiat i persones que ha conegut i com tot això l'ha afectat. Òbviament, això per publicar en una llibreria potser no és fàcil, però per la gent que hem estimat i estimem el Víctor i que l'hem conegut, sí que és un gran tresor. Per això hem recollit aquest text, aquest últim text del Víctor, i aviat el pujarem com a quadern virtual. I ja les dues últimes coses, la tercera, ja he dit dos, ara vaig per la tercera. La tercera és un agraïment molt gran, un agraïment a tots vosaltres per participar, per estar aquí, per tota l'estima que ens reuneix, però sobretot un agraïment molt especial a les germanes del Víctor. I el germà també. I ja la quarta cosa, i en això sí que acabem. Us demano a tots 10 segons de silenci en record del Víctor. El Víctor, una de les seves característiques és que era molt humil i el deia, no, doncs de mi no cal parlar, no? Doncs ja està, doncs no parlem més. I com que no hem parlat molt avui, doncs ja ho deixem. No? Us demano només 10 segons de silenci, això, per recordar una imatge, el seu rostre, un moment de record, i simplement donar gràcies. Donar gràcies per aquesta vida i per tota la vida que ens ha regalat el Víctor. I després d'aquests 10 segons, si voleu, fem l'últim aplaudiment de gratitud per la vida i per la història del Víctor. Moltes gràcies al Víctor i a tots. Un aplaudiment.